3,6 hectàrees d'espai verd entre la Ronda del Guinardó, el carrer de Cartagena, l'Avinguda de la Mare de Déu de Montserrat i el Torrent de Melis, que van obrir al públic el passat mes de desembre. La reforma dels jardins del doctor Pla i Armengol ha estat una de les grans obres de l'Ajuntament a Horta-Guinardó en els darrers anys i ara ha estat reconeguda com a finalista als Premis FAT d'Arquitectura, concretament en la categoria de Ciutat i Paisatge. El projecte és de Planas Esquius Segati amb Ingenieros Asociados. Aquí el que s'ha volgut justament és donar valor al que ja hi havia, a les preexistències, tant naturals com històriques i patrimonials. Per tant, les tanques es treballen amb un moviment perquè acabin semblant també unes branques, es fan tanques naturals amb salze verd. Aquest ha estat un dels aspectes que més ha valorat el jurat, que els projectes estiguessin en sintonia amb el paisatge existent i al servei de la ciutadania. En el cas d'aquests jardins s'han conservat els elements patrimonials existents i incorporat, entre altres aspectes, estructures per potenciar la biodiversitat. Reconeix aquest esforç que fem per portar el disseny i el disseny per a les persones a tot arreu de la ciutat. No només som una ciutat que cuidem els barris, som una ciutat que no només treballem al centre, no només fem les coses boniques al centre. El fet que els jardins de Reballat Pla no siguin l'únic espai d'Horta-Guinardó que ha estat reconegut als Premis FAT d'Arquitectura ho corrobora. El projecte de la nova pista d'atletisme de la Campa de la Teixonera ha estat seleccionat però no ha passat a la final.